La Generalitat de Catalunya impulsa l'elaboració del mapa municipal de Catalunya, que ha de precisar amb més exactitud els límits dels municipis de Catalunya. Aquest mapa implicarà una millora en la gestió i planificació del territori i permetrà millorar l'eficàcia dels serveis que presten els ajuntaments. Per fer-ho possible, la Generalitat posa al servei dels ajuntaments els mitjans necessaris per la seva elaboració. En benefici de tots. Els antecedents. A finals del segle XIX i principis del XX, es duen a terme els primers processos sistemàtics de mesura i delimitació del territori. És en aquesta època, entre els anys 1910 i 1930, que l'Institut Geogràfic Espanyol estén les actes de reconeixement de la línia de terme i assenyalament de les fites comunes que abasten la pràctica totalitat del territori de Catalunya i que s'empren com a documentació històrica de partida en el procés actual de delimitació. Cadascuna d'aquestes actes té el seu corresponent quadern de camp on consten les dades que defineixen topogràficament el traçat de la línia de terme. Aquests documents van servir per l'elaboració de les planimetries municipals a escala 1-25.000. Amb el pas del temps, la construcció d'urbanitzacions, infraestructures i altres actuacions ha provocat grans transformacions territorials i la desaparició de moltes de les fites de terme que s'indiquen en la documentació històrica. Al llarg d'aquest segle, el territori ha canviat i també les necessitats de gestió. El terme municipal és un element essencial del municipi. És un àmbit territorial de prestació de serveis i la base de tota l'organització territorial del país. Per tant, és imprescindible conèixer amb precisió els límits d'aquests termes municipals. La tecnologia més actual. Per l'elaboració del mapa municipal, la Generalitat de Catalunya posa a disposició dels ajuntaments la tecnologia més avançada. Les darreres aplicacions informàtiques, ordinadors de camp i la utilització de receptors GPS d'alta precisió que permeten determinar les posicions de fites i altres elements del territori amb una precisió de menys d'un metre. Aquesta informació, un cop finalitzada la delimitació, restarà a disposició de tots els ajuntaments, administracions i persones interessades. Un treball en equip. El mapa municipal tirarà endavant amb el treball conjunt dels ajuntaments i de l'equip de tècnics especialitzats que la Generalitat posa a la seva disposició. Com es fa la delimitació? Replantejament de les actes històriques. La Direcció General d'Administració Local i l'Institut Cartogràfic de Catalunya replantegen les línies de terme descrites en les actes històriques i elaboren un estudi tècnic del traçat de la línia de terme i la posició de les fites descrites en la documentació existent sobre cartografia a escala 1-5.000. Aquests replantejaments són enviats als ajuntaments abans de les operacions de delimitació i un cop els plens han nomenat les respectives comissions municipals de delimitació. Operacions de delimitació. Les operacions de delimitació consisteixen a precisar amb detall el traçat de la línia de terme i assenyalar-lo sobre el terreny. Aquestes operacions les duen a terme representants de cada ajuntament i de la Generalitat. Aquestes operacions de delimitació queden recollides en un acte que han d'aprovar els ajuntaments i que posteriorment es publicarà en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Reconeixement de la línia de terme i assenyalament de les fites comunes.
Els ajuntaments poden col·locar les fites que assenyalen els límits dels termes municipals o bé poden optar simplement per la determinació de les seves coordenades UTM. En ambdós casos, la Direcció General d'Administració Local estendrà l'acte de reconeixement de la línia de terme i assenyalament de les fites que serà signada pels ajuntaments. Memòria dels treballs topogràfics. Un cop signada l'acte de reconeixement de la línia de terme, l'Institut Cartogràfic de Catalunya elabora la memòria dels treballs topogràfics, on queden recollides les coordenades oficials de les fites i el traçat de la línia de terme sobre cartografia oficial a escala 1:5000. El mapa municipal. Finalment, l'Institut Cartogràfic de Catalunya i la Direcció General d'Administració Local elaboren conjuntament el document oficial del mapa municipal en format digital i a escala 1:5000. Aquest mapa és sotmès a la consideració de la Comissió de Delimitació Territorial de Catalunya. Un instrument de progrés. El mapa municipal de Catalunya és una eina plena d'avantatges i imprescindible per al segle XXI. Un instrument per una Catalunya avançada i preparada per als reptes del futur.